molt bona tarda. Canviem d'etapa i comencem en un nou horari. Doncs ara estem els divendres a la tarda i ens trobareu com cada setmana igual que abans. L'únic que en un horari diferent i a la tarda. Estarem una mica més desperts. O això intentarem. Avui tenim de convidat el Toni i avui parlarem de migració, de moviments migratoris, parlarem de padró i de tot el que sigui, bueno, de tots els temes que estiguin relacionats amb aquesta història. Parlarem de què s'està fent a Mataró, de què s'està complint o no a Mataró i molt més. Doncs molt bona tarda, Toni. Hola, bona tarda. Gràcies per convidar-me. I doncs, bueno, voldríem començar amb el tema de... Jo havia fet quatre puntets. Primer de tot, o sigui, com tenim tot el tema de la llei d'estrangeria, perquè o sigui, arribar a ser ciutadà espanyol o català és tot un periple molt complicat per moltíssimes persones, en el qual ens hi trobem amb moltíssima gent, amb moltíssima desigualtat dins de les nostres ciutats, que no són considerats ciutadans, ni més ni menys, especialment si ni tan sols tenen dret a empadronar-se. Sí. I a Mataró, jo sé que hi ha col·lectius que estan treballant prou bé, que ja porten anys en lluita, tu ets activista social i estàs molt implicat en aquest tema, i m'agradaria molt que ens expliquessis una mica què és el que esteu fent, en quin punt esteu, què és el que es va complir de la resolució que es va presentar, que va ser aprovada en el mandat passat, sobre l'empadronament i com fer que la gent tingui l'oportunitat de tenir targeta sanitària, que al final és això, i poder demostrar l'element. I explica una mica per què és necessari l'empadronament, Toni. Sí, mira, contestant a la primera pregunta que em fas, que és com està la situació respecte a Mataró, el que et puc dir és que estem exactament igual que fa dos anys, o potser pitjor. Jo crec que estem pitjor que fa dos anys. Quan van començar a detectar que hi havia moltes persones, estem parlant de centenars de persones a Mataró, sense que estiguin registrades al registre municipal, en el padró, quan hi ha una llei que diu que totes les persones que visquin a Espanya tenen el dret i l'obligació d'empadronar-se. I ahir la llei de règim de bases de règim local, els ajuntaments, diu que totes les persones que resideixin en el municipi han d'estar empadronades, les que ho sol·licitin. Bé, ara mateix tenim coneixement de centenars de persones de Mataró, que les tenim vistes, entrevistades, i per tant tenim relació amb aquestes persones, que l'Ajuntament es nega el padró. Uh-huh. Això fa molts anys que esteu treballant. Jo fa dos anys i mig que vaig entrar una mica en el moviment interessant-me com anava el tema. I estem igual que fa dos anys, quan vam començar a entrar sol·licituds de padró a l'Ajuntament, l'Ajuntament es va negar i continua negant-se i cada vegada està més tancat. I tu saps, Montse, que vam fer una moció, que la van fer tots els grups de l'oposició, la moció a l'Ajuntament a favor de que s'empadronessin persones que no tenen un domicili fixe, es va aprovar la moció i l'Ajuntament automàticament va dir que no la compliria. Però en quin moment una moció, encara que no sigui vinculant, però que si la defensen tots aquests grups polítics, representen una majoria de la població, un equip de govern, el socialista, es pot negar... Socialista i els comuns. Sí, en el moment... Són sí, però sense voler ficar-me en temes polítics. Mm-hmm. En el moment que es va aprovar la moció, els comuns no hi eren. I, sí. De veritat, o sigui, era una mica posant, però si estava posant. I eren. O sigui, són els mateixos... Sí, iniciativa, però iniciativa... Era iniciativa. Iniciativa es va decantar per estar amb nosaltres a favor de... Va donar suport. I ara estan en cobert i poden desenvolupar... Sí, jo no sé... Poden fer que, allò que diuen moltes vegades, no? De fer que el govern giri cap a l'esquerra. Sí, el que passa que jo no sé els pactes de govern que tenen socialistes amb els comuns. Mm-hmm. No sé quins són els pactes concrets. El que estic segur és que el padró i les persones no és el seu pacte. Perquè si no, d'una altra manera ens aniria. La qüestió és que les reunions que han pogut tenir Podemos amb l'equip de govern, sé que n'hi ha hagut reunions i no ha sigut gens... No ha donat cap resultat. I això és evident per la situació que estem ara mateix. Per tant, si centrem el terreny polític, sapiguem que hi ha una majoria de representants de la població que estava a favor del padró d'aquestes persones, l'equip de govern està dient que no.
Ara mateix, uns socialistes amb 13 cadires i Podemos amb una de les altres, no sé què poden fer, però bueno, una cosa més podrien fer. Però no ho sé, no vull entrar en un tema que no... Vull dir, no vull estar en el tema de ficar la política en un moviment social. Vull dir, perquè hem fet reunions moltes vegades, la gent sap de quins partits polítics som, però en cap moment, cap de nosaltres... No era la meva intenció. Jo parlava de gestió de govern, sí. I estava enfocada en una altra cosa, que penso que tothom sap de quin color soc i ho contestaria que soc, i això ja és una altra història, sí, vale? Però no, ara no parlava com a Montse Morón, sinó parlava i preguntava... Sí. Tu també ets un activista social i saps que els moviments socials han de tenir el seu camí, i el que hem de fer els partits polítics, que som un partit polític, és recolzar, ajudar, escoltar sobretot, aprendre i per tirar endavant... I respectar. I al fi i al cap la revolta és seva, o sigui, és la seva lluita, i nosaltres penso que hem d'estar-la i ajudar. Què vol dir, o sigui, no tenir padró quan ets una persona migrada, no? Que pertanys d'un altre país d'origen? Mira, el tema... Què vol dir? O sigui, què et dona tenir padró i què et nega no tenir padró? Mira, no tenir padró, vull dir que l'Ajuntament, o sigui, la competència del padró és exclusivament municipal, és de l'Ajuntament. No depèn de l'Estat, ni de la Generalitat, ni de l'Institut Nacional d'Estadística. Què diu la llei? Què has de fer per tenir padró? Per tenir padró... Què diu la llei? Jo ho sé, però vull que m'ho expliquis tu, que avui ets el convidat. A veure... I que la llei no sàpiga. Per tenir padró, el que has de fer és anar a l'Ajuntament, omplir una sol·licitud de... Jo vull ser empadronat. Llavors, a la sol·licitud tu poses el teu nom, el número de passaport, el DNI, tal i qual, no sé què, no sé quantos, i llavors amb això... la teva residència habitual en el municipi, jo visc aquest carrer i, per tant, t'empadrona. En el cas nostre, que som d'aquí, que tots som titulars d'un contracte de lloguer o que paguem un rebut de la llum o de l'aigua, tal, anem a l'Ajuntament i ens empadronen 20 anys superràpid. Sí. El problema està quan hi ha persones que estan rellogades en un pis, en una habitació, pagant un lloguer, però clar, no hi ha contracte, és un lloguer... Com és la majoria, que estan vivint en pisos, que per cert, habitacions rellogades... Que per cert, i aprofito, a qui correspongui, senyora d'habitatge, regidora delegada d'habitatge, a Mataró s'estan pagant 400 euros llargs per una habitació. Si us plau, el tema de l'habitatge és urgent. O sigui, posi'ls ja d'una vegada mans a l'obra. Com que resulta que per sol·licitar el padró tens que presentar una documentació, i la documentació que demana l'Ajuntament és primer identificar-te, el passaport, o el DNI, o el NIE, o qualsevol cosa que t'identifiqui. Després resulta que tens que presentar o un contracte de lloguer, o un pagament d'un rebut, i tal i qual, clar, no el tens. En aquest cas, hauries de presentar l'autorització del titular de l'habitatge que t'autoritzi a empadronar-te allà. Però clar, es dona la circumstància de quan aquestes persones que no tenen contracte, no paguen la llum, no paguen l'aigua, però en canvi li estan pagant... Un infrahabitatge. Exacte, li estan pagant un tant al propietari. Exacte. Llavors resulta que aquestes persones no poden presentar l'autorització. Per què? La persona titular del contracte de l'habitatge, si està rebent una prestació de l'Ajuntament per ajuda econòmica per algun sentit, l'Ajuntament pressuposa que aquells lloguers que tenen a la casa l'ajuden econòmicament i, per tant, tallen la prestació. Per tant, la gent no vol donar l'autorització perquè l'Ajuntament els impediria la prestació que puguin estar rebent. Mira, aquest és un tema que és complicat. El que passa és que s'hauria de revisar tota aquesta història que està passant si hi haguessin tècnics municipals que anessin a les cases i veiessin... I sectors. Exacte, i veiessin el que està passant. El que passa és que això no es fa i, per tant, es desconeix. Si no tens l'autorització, llavors l'Ajuntament et diu que no t'empadrona. I llavors, clar, la llei diu, en cas que la persona que viu en un habitatge no té l'autorització
del titular de l'habitatge, es pot contemplar que aquesta persona sigui empadronada en, una adreça de la pròpia administració. Sense domicili fixa, no? Exacte, sí. Perquè aquesta persona que està subcontractada en un pis, doncs el mes que ve estarà en un altre pis. Hi ha molta mobilitat. Sí. I quan hi arribin les cartes en el seu lloc d'empadronament, si fos que aquella casa, no li arribaria. Per tant, necessita una adreça d'empadronament per rebre la comunicació quan regularitza la seva situació. I això l'Ajuntament de Mataró no ho fa. Hem parlat, amb els advocats del col·lectiu Ronda i el primer que ens han dit és que l'Ajuntament està en frau de llei. I aquesta és la història. L'Ajuntament recargola la llei de, sobre el padró, de la llei de bases de règim local, recargola per no empadronar. I jo crec que és una postura... Quan una llei s'aplica en contra de les persones, i en aquest cas la immigració és una llei, és un comportament de l'Ajuntament, per mi, personalment, clarament racista. Dues coses. Jo, hi ha una altra manera també d'empadronar, segons ens va explicar en alguna de les reunions quan hem tingut amb el Jerez i companyia, que eren en aquell moment el responsable, el regidor responsable d'aquests temes, i de seguretat, i de mobilitat, i tota la, història. I jo recordo que hi havia també la, possibilitat de que si algú anava amb la policia al seu domicili, la policia feia un acte i, reconeixia que aquella persona estava, vivint allà, doncs això també era una prova que, et permetia poder anar a l'Ajuntament i poder empadronar-te. El que jo em vaig trobar personalment amb un noi de Rocafonda, precisament, que, conec de fa molt de temps, que treballa de, està de voluntari a la Creu Roja i treballa en el camp com molts migrants d'aquesta ciutat, i ja fa anys que aquesta persona hi viu a Rocafonda. Doncs el que em va semblar quan em va demanar a, que li acompanyés a fer tot el papeleo, no? I tot el, bueno, a moure'ns pel, circuit del sistema, doncs va ser quan jo truco a la policia convençuda de que això es podia fer, el policia que em va atendre em va dir que no tenia ni idea del que li estava parlant i que no, es feia a Mataró. Sí, és veritat. Vale. I això també ho volia deixar palès, perquè no culpo als policies, que són funcionaris i compleixen ordres, sinó entenc que, el que sigui, o l'alcalde, o el regidor de Tor, la regidora de Tor, de, del moment, ara és una regidora la, que hi ha, sí. Doncs han donat aquesta ordre. Per tant, què estem afavorint, i perquè això ho he comprovat jo sobre el terreny, o sigui, què estem afavorint fem aquestes coses? Doncs que vingui gent i t'expliqui que, per empadronar-se li estan demanant 200 euros pel fet d'empadronar-se. El preu actual a Mataró són 300 euros. Vale. I això jo ho sé perquè jo parlo amb la gent del barri, perquè estic al, carrer, perquè m'agrada, soc activista social i m'agrada treballar al carrer i conèixer la gent i conèixer els meus veïns. I clar, això al final l'Ajuntament amb, aquest frau de llei el que fa és col·laborar indirectament amb les màfies, a les màfies. I, això jo penso que ho hem de denunciar. Mira, dintre, del tema del padró, nosaltres hem fet propostes a l'Ajuntament de Mataró, des del col·lectiu de Papers per Tothom, etc., i des de moviments socials. Voldríem que Mataró fes exactament el que fa Barcelona. Què fa Barcelona? Quan va haver el canvi de govern, que va entrar a l'Ada Colau, no sé si va ser molt, diferent, el que va fer va ser, a veure, si una persona no té documentació ni autorització, no té cap mena de documentació, fan un, reconeixement de domicili per veure si aquesta persona realment viu a la ciutat. A través dels sectors? Barcelona, sí, va un tècnic de l'Ajuntament, va veure on viu, pregunta als veïns si realment la coneixen i viuen allà, i a la que diuen que sí, li fan un certificat de reconeixement de, residència en el municipi. Avisen a aquesta persona per telèfon que vagi a recollir l'imprès de reconeixement de domicili i a continuació se'n van a l'OAT i allà mateix ja treuen el padró. Sí, sí. Si la llei et diu que qualsevol persona que resideix al municipi i ho sol·liciti ha de ser empadronat, què has de fer quan una persona et demana el padró? Ves a fer el reconeixement si realment viu aquí, que no vingui de Llebreres o d'Argentona o d'un altre lloc, i si realment viu aquí, t'empadrones i on empadrones? Amb un servei de l'Ajuntament. A Barcelona ara mateix hi ha com unes 4.500 persones que estan registrades, tenen el padró,
el domicili dels districtes. Són persones que no tenen autorització per fer-ho a casa seva i les dirigeixen al seu padró a la seu del districte. Aquestes persones ja poden rebre algun tipus de comunicació. Què passa si una persona no té el padró? Perquè l'Ajuntament els nega el padró. En primer lloc, el padró és el document bàsic i més elemental, que a nosaltres no donem importància, però s'ha donat molta, perquè, primer, tenen accés a la sanitat, poden tenir la targeta sanitària. Ara mateix, si no tenen el padró i es troben malament, l'única possibilitat és anar a urgències. A vegades anem a urgències i esperem 3 hores de cua perquè no ens toca, i clar, hi ha molta gent immigrant que porta els nens que tenen una grip. Podrien haver agafat el CAP, però el CAP no els accepta, no els atendrà si no tenen padró. El tema d'escolaritzar els nens. Les beques menjador. O sigui, no, tu mateixa, vés a demanar. Si no tens el padró, no tens accés a res. Ets una persona invisible. Però ja no només això. En aquells que estan en contra de que s'empadroni la gent, que hi ha moltíssima gent que està en contra, no? Perquè han corregut molts bulos, amb molts prejudicis i amb molt de racisme, i hi ha molta intenció de que hi hagi ciutadans de primera i ciutadans de segona per part d'alguns que manen, doncs perdem el control. Imagineu-vos vosaltres que vingui un virus, o que això està succeint, només hem de veure la Xina, o hem de veure el que va passar a Mongòlia, si no tenim el control de les persones que viuen en els nostres districtes, algú pot explicar com podem controlar, quina estratègia de prevenció farem si no tenim controlats els habitants, si no tenim controlats a qui viu en els nostres barris? Això és impossible. O sigui, però a més hi ha un tema. Ens estan posant en perill per no regularitzar a les persones i per tot no tractar les persones com persones. Sí, i a més hi ha un tema que a mi em preocupa molt, i és la falta d'empatia. És a dir, la falta d'empatia. Jo, quan veig una persona, quan parlo amb ella, intento posar-me en el seu lloc. I és com dir, a veure, com estaria jo si estigués en la situació d'aquesta persona? Vull dir, si una persona que ha sortit del seu país per causa de la guerra, per causa de la gana, perquè es vol guanyar la vida dignament en un altre país i en el seu no té possibilitats. Les persones subsaharianes, la majoria han hagut de passar un desert, han hagut d'anar a Líbia, que possiblement han estat tractats com esclaus o en tracte de dones de manera brutal, han de passar un mar mediterrani on moren molts i finalment arribaran aquí. I aquí no hi ha la mínima empatia de cap persona en tota aquesta merda de polítics de dir, ostres, si jo estigués en la seva situació, el primer que voldria és que m'acollissin, perquè hi ha un dret de les persones, un dret internacional, i m'han d'acollir. Vull dir, jo recordo un acte que vam fer a l'Ajuntament sobre el tema de les persones, amb demanda d'asil que estaven en els campaments de refugi, els campaments d'allà de Turquia i de Grècia i tal, i que portàvem una pancarta. Jo recordo que el Partit Popular, Plataforma per Catalunya, Ciutadans, van fer molta sang d'aquesta gent. Jo portava una pancarta, era hivern, i deia que el fred de les persones que en busca de refugi era el nostre fred. I els vaig posar una frase que deia, ojalá se os congele el alma. Perquè si ells per un moment es veiessin en aquesta situació amb els seus fills o amb els seus nets, jo no crec que es neguessin a rebre aquesta gent o marcar unes normatives, unes lleis d'acolliment. Jo no crec. El que passa és que no tenim això, ni humanitat ni empatia. I tenim una classe política, i estic parlant de la classe política de Mataró, i ells saben a quina classe política em refereixo, que no és que no tinguin empatia, és que els importa un rave, és que no són persones. Això és racisme. I alimenten la por entre persones de la mateixa classe, perquè al final són de la mateixa classe, els treballadors i les treballadores, que són l'àmplia majoria, i els més vulnerables són de la mateixa classe. És un tema de la pobresa. Quan ens ve una persona d'Aràbia Saudita amb 500.000 euros a la butxaca i es compra una finca, li diem a l'àrab. Ara, si jo s'ha de veure que fa de l'Edmo, se'n moro. Sí, sí. I no només això, o sigui, quan tu mires a les estratègies en serveis socials, ¿vale?, i te n'adones que nosaltres som una ciutat acollidora, perquè ja tenim, o sigui, hi ha una multiculturalitat brutal. Ara no me'n recordo, però em sembla que a Mataró es parlen més de 200 llengües ja diferents. Per tant,
Si es parla més de 200, de 200 llengües, això vol dir que hi hauria d'haver-hi una planificació dins de serveis socials que inclogués la psicologia comunitària i intervencions molt concretes, perquè qualsevol que té un mínim de coneixements de serveis socials, del treball social, etc., sap que les poblacions, o sigui, els migrants, pateixen una depressió, pateixen un aïllament, pateixen, o sigui, unes dobles dificultats o doble victimització de la situació que hi viuen. Inclús, moltes vegades, quan tu parles amb molts, vale, els hi fa por relacionar-se, se senten diferents, s'aïllen, d'això se n'aprofiten les màfies i se n'aprofiten molts altres. I des de serveis socials, si hi ha una bona tasca i hi ha una bona planificació, el que es desenvolupa és l'associacionisme i es desenvolupa, doncs, tota una planificació i una intervenció. Ara permeten que et faci una pregunta. Sí. Tu has estat a l'Ajuntament i coneixes serveis socials. Serveis socials, una mica. Serveis socials, sí, ahir vaig estar. Serveis socials de l'Ajuntament de Mataró fa aquesta tasca que dius tu? Serveis socials fa una tasca i això que vagi per endavant. Perquè quan jo critico serveis socials, no critico els treballadors i les treballadores de serveis socials que estan fucking cremadíssims perquè no els donen recursos. I això ho vull deixar ben clar, perquè alguna vegada algun polític del talant pel que tu parlaves abans, a mi m'havien acusat que acusava els treballadors i les treballadores. No. Jo vaig contra les polítiques que desenvolupen i contra el polític de tot que té poder i no fa la tasca que ha de fer i no compleix les seves responsabilitats. Sí, si em permets un moment, Montse, jo no estic totalment d'acord amb tu. Perquè jo m'he trobat, i jo estic segur que tu també has trobat, també t'has trobat, i queda molt bé dir, no, si nosaltres no anem contra els funcionaris, són els polítics, o són el sistema, o són les lleis i tal, però, perdona, tant a serveis socials com a l'Ajuntament, i aquest dematí, precisament, t'ho he explicat abans, m'he trobat en un cas, hi ha persones que saben el que han de fer, que tenen empatia amb la gent, i les reben, i les ajuden, i les orienten, hi ha persones que són purament racistes. I m'és igual que sigui funcionari com que sigui polític, hi ha de tot. Per tant, no salvem a tot el col·lectiu, jo no ho faig mai, penso que hi ha gent que és molt vàlida i me'ls he trobat, i també m'he trobat autèntiques persones que no es mereixen estar a la cara. Totalment d'acord, però primer que és el mínim nombre, i segon, que la majoria de la gent que està treballant a treball social, que és el que jo volia dir, tenia normalment, generalment, una vocació de servei. I perquè és una feina que tu l'escolleixes sabent que et fiques en un fregau important. El problema que tenim és que la planificació que estem tenint o que s'està fent a serveis socials és assistencialista. Això vol dir que només descobreixen els mínims que una persona necessita per sobreviure, en situacions molt precàries. I no s'està treballant ni la seguretat, ni l'acompanyament, ni l'empoderament de les persones. Aquest és un problema. Explicaré un cas. Ahir jo vaig mediar amb un desnonament a Rocafonda de 6 dones, amb 3 menors. Quan jo vaig arribar a aquest desnonament, les noies no havien volgut no havien acceptat recolzament o suport perquè tenien por, tenien por, no volien, tenien vergonya de cobrar 300 euros, que és el que estaven en situació d'atur, etc. I resulta que vaig parlar amb el secretari judicial i amb les persones, amb la policia, etc., i no hi havia cap treballadora o treballador social. Cap. Quan tu saps ben bé, perquè també és una de les lluites que havíem tingut conjuntament amb el tema del padró, que van sol·licitar que serveis socials fos present quan hi haguessin desnonaments. Perquè eren els que podien mediar i els que tenen autoritat dins del que es pugui fer, que de vegades es podrà fer més o menys, aquí no hi entro, però que es podia fer. El tema és que ahir deixaven a 3 menors desemparats, que finalment es va poder fer una petita moratòria fins que aquestes persones puguin sortir-se. Quan van baixar a serveis socials per explicar que venien d'un desnonament i que teníem un temps X per recol·locar-los, i resulta que les treballadores socials m'expliquen
que l'alberg municipal està ple, està al 100%, i que només hi ha la possibilitat d'urgència per estar 3 dies. Algú em pot explicar quina solució donem a les persones que tinguin una urgència, que se'ls cremi el pis, que vingui un altre temporal o que pateixin un desnonament? Com protegim els menors? Què està pensant aquest Ajuntament per solucionar això? I jo llenço aquesta pregunta, ens toca anar-nos, per el que m'estan dient. Et deixo 5 minuts perquè diguis el que t'hagi quedat o el que vulguis dir i dono les gràcies per haver-nos escoltat a tots i a totes. No, jo, a veure, el que és de dir bàsicament és una cosa que és com molt de sentit comú. Jo penso que el capital que té una ciutat són els ciutadans. No és... La història és la història i és un patrimoni. I és un patrimoni l'arquitectura, i és un patrimoni l'art, i és un patrimoni els costums i la llengua, però el millor patrimoni que té una ciutat són els seus ciutadans. I un ajuntament que no cuida els seus ciutadans no és un ajuntament que mereixi cap mena de confiança. I parlem de serveis socials, que és el servei a les persones, que és el més proper, i és el que hauria d'estar realment molt, molt més cuidat, sapiguent totes les mancances que hi ha i la vulnerabilitat de moltes persones. Llavors, que un ajuntament pugui crear ciutadans de primera categoria, ciutadans de segona categoria, ciutadans de tercera categoria, i estem entrant els ciutadans de quarta categoria i cada vegada són els més pobres, diu molt poc d'un ajuntament que hagi de ser social. I estem parlant d'un ajuntament socialista. Que no són socialistes. Socialistes. Són socialistes. Cogedores de silles i la mare que els va matricular. Però si no entenen que una ciutat són els seus ciutadans, no entendran mai res. I aquests que han ara no ho entenen. I el que no entenc encara més i m'emprenya molt és que encara hi hagi persones que els votin i s'ho creguin. Perquè clar, vull dir, parlem dels polítics, jo parlo de la gent. I la gent que vota aquesta gent, aquests polítics, amb el seu tarannà, amb el seu racisme, són els còmplices necessaris que tinguem una ciutat tan degradada socialment. Per tant, quan anem a les eleccions i votem, mirem els programes i veurem que el senyor alcalde serà un amic de tothom, però en realitat, a darrere no hi ha res, no hi ha socialisme ni hi ha societat. Bueno, doncs moltíssimes gràcies i nois i noies, us esperem la setmana vinent i parlarem molt més àmpliament de serveis socials en testimonis en viu i en directe. Moltes gràcies. Bé.